No m'agrada parlar tampoc de si un preu car o un preu barat. La base de lo que fem nosaltres, de tot el que fem, és la llet. Antes de la llet, inclús. És la pastura, és l'alimentació de les ovelles. A partir d'ahí vas a tindre una llet diferent. Tu pots fer la mateixa elaboració, pots seguir tots els passos de qualsevol altre, però tu tens una llet que és única. I cada un té una llet diferent, no? I això és lo bonic. I a partir d'ahí traus un producte i li fiques un preu. No li fiques un preu al formatge, sinó crec que li fiques un preu com a tot el treball que porta tot el procés hasta plegar a fer el formatge. A nivell formatges o productes industrials, me centraria en el tema de la salut i dels nutrients, que és el que t'aporta aquest aliment. Si realment tu només t'estàs basant o t'estàs fixant en el preu, no vull dir que els productes que siguen a lo millor un baix cost siguen roïns, però generalment després comporta uns riscos en la salut que tu no els pots veure per quan passen 5, 10, 20 anys, a lo millor comencen a acudir malalties i coses. És molt important saber diferenciar aquests productes que aparentment són molt baratos, però que realment és perquè són productes que moltes vegades estan inflats, produïts en molt poc de temps, per això abarateixen tants costos. I en el tema de formatge, per exemple, està molt fets, desgraciadament, en aigua i en llet en pols, o mescles de llet, diuen que és de llet d'ovella, i clar, ahí te camuflen moltes coses